Digues. Ja. Mira, són les 8 i 20. Ahí la marxa, hermana. Ja aneu. Bueno. Ja no teniu una va. I ara que estem tots reunits en harmonia germanor, en harmonia germanor. Vaig acabar la dita del cotxe que fa fred. I ara què? No ho sé. Bueno, i ja que estem tots així davant de Sant Roc, li vaig a cantar l'Albaeta, perquè el primer dia tenim que triomfar. Tito, tito, del Madrid, del Madrid. Pringles, Real Madrid, patrocina Bancaja. Bueno, seguimos en conexión. Va, seguimos para No me vídeo. jodas, que es la Según abuela. estofa. I ara que estem tots reunits, li tire brillant d'hora al cristal. I maestro, obri la porta de caixó, per favor. La Pringles del Real Madrid te lo patrocina Bancaja. Ja està. I a veure ara, estem tots així en el cotxe i van mate pixant-se damunt i Héctor Parra gravant. Jo ho diré en un bocadillo al costat i vos ho dic en serio, per favor, abrigame la porta ya. Se ha de grabar que ya no quedé ni querer.